Digui. Sí, però vostès, jo torno a insistir en la mateixa pregunta que els companys. Diu, s'ha de complir la llei, però la llei ara el Parlament no l'està complint. Sancionarà els funcionaris, sí o no? Vostè pot insistir tant com vulgui, suposo que jo tinc el mateix dret a insistir. El que no entenc és què vol dir quan diu que el Parlament no està respectant la llei. No sé a quin Parlament ni a quina llei es refereix. Les lleis de Madrid. El Parlament no respecta les lleis de Madrid. M'ho hauria d'explicar amb molt detall i no sé si tindrem temps. Jo no estic d'acord amb que el Parlament no respecti les lleis de Madrid. Vostè ja sap a què refereixo. Jo li puc explicar unes quantes lleis que qui no les compleix i no les respecta és el govern de l'Estat. Li puc explicar unes quantes. Potser tampoc tenim temps per això. Però no... És que no coincideixo, no estic d'acord amb vostè i tampoc és una pregunta, és una afirmació. Jo li dic que no hi estic d'acord, no puc dir res més, perquè no és una pregunta. L'altra pregunta, per què aquest canvi de sancionar els funcionaris de justícia, que abans estava, que no són jutges i tal, perquè no és competència del govern de la Generalitat, per què se canvia el règim sancionador? Fins ara era el mateix que tenia el resta de funcionaris. Doncs ara vostè m'agafa en un tema que no hi estic a sobre. És que està posat aquí, per això. A on, aquí? A on? Perdoni, digui'm. Aprovar la regulació del règim sancionador del personal de l'Administració de Justícia de Catalunya. D'acord, altres acords. Sí, no hi faig normalment referència, ara no ho tenia... Doncs, si m'ho deixa analitzar, li podré donar la informació pertinent. Entenc que obeeix el desplegament d'un article de l'Estatut d'Autonomia, com diu el darrer paràgraf de la nota, que ens reconeix la competència per elaborar normes en relació a aquest personal no judicial. Es refereix vostè a aquest personal, concretament? Sí. Entenc que és una competència que fins ara no s'havia desenvolupat o que ara s'ha reforçat i per aquest motiu l'aprovació del decret que avui ha format part, efectivament, com vostè deia, dels acords de govern. Però si necessita algun aclariment més puntual no li puc donar perquè no en tinc el coneixement precís, però li podem proporcionar, per descomptat.